a través del Consell Territorial de Barcelona l'altre dia es va acordar fer una miqueta de recull d'informació de coses que, de potencialitats que té el barri, de quines coses creuen els veïns que fan falta, de quins problemes o problemàtiques que la gent percep. Llavors, aprofitant l'entorn fantàstic de la mostra, estem fent a la gent que passa, gaudeix, a la pròpia gent d'entitats i gent que no és de cap entitat del barri, els estem preguntant la seva opinió. Aquí intentarem compilar aquesta informació i tenir elements que ens ajudin i donem una petita imatge de com la gent percep les coses bones del seu barri, aquells problemes, però també els preguntarem què farien ells per transformar-ho. Llavors, tots aquells que vulgueu fer i contestar aquest petit qüestionari, avui tenim els companys per aquí la mostra, i no us preocupeu que us perseguirem, us buscarem. I aquesta iniciativa que és per part de l'Ajuntament? Això forma part perquè el ple de l'Ajuntament el passat any va fer un acord en el qual es treballaria per fer un pla d'actuació integral del barri de Cerdanyola. Llavors, per definir un pla d'actuació és bo conèixer les veus dels veïns, és bo conèixer què passa en el barri per començar a definir un bon pla. Forma part d'aquesta estratègia. Doncs veïns i veïnes, entitats, sobretot aquí en l'Ajuntament de Mataró, aquí en la Carpa, veniu aquí, comenteu el que està bé o no està bé, o què se sembla del barri i què podem millorar del barri, i estem aquí tots, no? Molt bé, doncs continuem treballant. Fins ara. Fins ara. Gràcies i d'aquí a res farem moltes més entrevistes. Estamos aquí en la muestra de entidades con un vecino del barrio de toda la vida. Buenos días, ¿cómo ve la muestra? Un montón de años. ¿Y qué le parece las entidades, lo que estamos ahora organizando para el barrio? Todo lo que se hace, ¿cómo ve el barrio? ¿Cómo ve los vecinos? ¿Cómo ve todo? Hombre, yo esto lo veo cambiado. ¿Cuánto llevo viviendo aquí? Y ahora llevo dos años, pero antes vivía por aquí o sí, estoy viviendo ya digo aquí en la calle Victoria. ¿25 o 30 años? ¿Y ha cambiado mucho el barrio? Sí, ¿no? Y otras para mejor y otras para regular, ¿no? Lo que hay que contar es lo bueno y lo bonito. Lo bueno y lo bonito, como siempre, con nuestro barrio, con nuestra Cerdanyola. Sí, gracias por la entrevista. Gracias a ustedes por darme. ¿Pero me va a decir su nombre o no me va a decir su nombre? A ver. No. ¿Cómo? José Rodríguez. ¿Juan José? Rodríguez García, muchas gracias. Vamos a entrar, al barri. Doncs mira, aquesta és la tercera vegada consecutiva que estem aquí col·laborant amb les entitats per a centre cívic. I la veritat és que un cop més reflecteix amb el teixit associatiu que hi ha a Cerdanyola i la voluntat, de participació, les ganes de fer activitats i fer actes, i de moment aquesta mostra estem vivint una mica amb alegria i veig que a més a més hi ha una influència d'espectacle i d'exposició molt bona. La veritat és que els Peca Tassa està abocat evidentment aquí en el barri, a tots els serveis de l'Ajuntament, té una formació pròpia que gestiona una empresa que té aquesta formació, però a més acull totes les activitats de les entitats del barri, una d'elles és l'Associació de Veïns, també hi ha Lleidó, Lleidaia, l'Associació Cultural de Cerdanyola, i la veritat és que treballar conjuntament i que un futur espero doncs poder fer més projectes amb les entitats en ple, no només per aquesta activitat que té a Cerdanyola, sinó amb les entitats doncs, de seguida tenen un grau de participació i de formació important i de centre cívic que serveix fer barri i fer endavant molts projectes. D'aquí a res comencem ja el tema de Patxa Real. Patxa Real. Doncs sí, sembla que no, però es passa molt ràpid i d'aquí res ja estarem a Nadal. L'any passat va ser la prova pilot, no?, de la nostra remuda del centre cívic de la Patxa Real, abans, un dia abans de poder fer la remuda de les cartes als nens. I bé, dintre de la centre de veïns, ja aviat ja acabarem de deixar alguns detalls per poder fer aquesta arribada. I com esteu, doncs la millorarem respecte a l'any que ve. Quins tallers, quines activitats tens a l'espai de casa? Pel que fa a l'associació de veïns, hi ha diferents
son las fiestas, quizás es por lo que hemos vivido cuando éramos pequeños aquí en el barrio, que pues como bursas populares, se cortaban las calles, muchos actos que se hacían por todo Zayola, y que no recordemos que es un barrio que tiene 30.000 habitantes, y quizás eso, por eso no se potencia de todo el barrio. Bueno, llegado más grande. Me dicen que se han encontrado unas llaves, parece de casa, por si alguien las ha perdido, la tendré. Tenemos el placer de tenerte con nosotros, a disfrutar de la fiesta del barrio. ¿Cómo lo ves? Pues muy bien, es un día soleado en el que la gente está pasándoselo bien, con espectáculos de todos los tipos, para todas las personas, con muy buen ambiente, yo creo que con mucha alegría por parte de los participantes. Bueno, nos acompañas como alcalde, pero con una persona más para disfrutar de la fiesta, ¿no? Sí, la verdad es que yo siempre que vengo disfruto hablando con la gente, viendo los espectáculos, conociendo también, viendo que la tarea que están haciendo las entidades, así que es un ciudadano más. Bueno, eso es disfrutar y además conocer al pueblo y que el pueblo te conozca, aunque te den en fotos, pero que te tengan más cercano, ¿no? Aquí me pueden tocar. Ah, venga, va, lo tocamos. Es de verdad, auténtico, ¿eh? Muy bien, pues agradecemos que compartas, ¿eh? No, yo os agradezco a vosotros todo el trabajo que hacéis, también aquí para informar a toda la gente del barrio de Mataró, así que muchísimas gracias. A ti, gracias por acompañarnos. ¿Cómo va a hacer aquí? Bueno, y nos despedimos, la radio la veo desarrañada, vente, hemos ido con nosotros. Gracias. Pues un saludo bien grande y bien hondo a todas las personas que forman la BEU de Serrallola. Muchas gracias.